Pere III és un dels grans reis valencians i catalans, i aragonesos. Pere III, dit el cerimoniós o el del punyalet, és el rei que ha deixat petjada a la simbologia valenciana. Veieu, l'escut de la Generalitat Valenciana mateix porta les armes del rei Pere el cerimoniós amb el drac alat a la cimera. Drac alat que el veiem, per exemple, als armorials antics, que el trobem a Poblet, i el drac alat que trobem convertit en ratpenat a l'escut de València. L'escut de València fins i tot en les dues L's que són privilegi del rei, concedides pel rei Pere III, segon de València, si som estrictes, el cerimoniós per ser dues vegades lleial al rei. Fins i tot a Oriola, amb l'Oriol, amb l'espasa, privilegi també del rei Pere. Veieu la marca del rei Pere en la historiografia valenciana, en la història valenciana. El rei Pere era el net de Jaume II, era el besnet de Pere el Gran i era el rebesnet del gran Jaume I. I és el rei que va dir allò de Tarassona entro a Salses, de Salses entro a Guardamar. Recordeu aquesta frase? De Salses entro a Guardamar. Bé, és una frase que també avui dia fem servir. És a dir, el país, el rei del país. Però era també rei del regne de Còrsega i Sardenya, que heretava dels seus avantpassats, concretament de la conquesta del seu pare. I també, atenció, va ser el duc de Setines, és a dir, d'Atenes i de Neopàtria. Va ser el que va arribar a portar la corona a Grècia, la corona dels catalans i aragonesos. I és el rei el que va fer l'elogi de l'Acròpolis d'Atenes. El primer rei occidental que fa un elogi al gran castell atenenc, aleshores castell, la plus rica joia que al món sia. Bé, Pere III, o segon, o primer, o quart. Bé, és Pere III. Pere III és com es deia, i Pere III és com estan les seues cròniques. El quart és un invent del segle XVI, les van posar els aragonesos, i la historiografia castellana, espanyola, s'ha fet en aquesta terminologia. Dit el cerimoniós o el del punyalet? Bé, li diuen el cerimoniós pel seu gran... les ganes de ser del cerimonial, i el del punyalet perquè acostumava a portar sempre un punyalet a la cintura. Va néixer a Balaguer un dia de setembre, concretament el 2 de setembre de l'any 1319, en la qual cosa fa 700 anys d'aquest monarca, del naixement d'aquest rei, que estranyament ha passat pràcticament desapercebut, perquè era un rei importantíssim, i un rei que va formar, diguem, la geografia final del regne de València. Era fill del rei Alfons el Benigne i de Teresa d'Entença, comtessa d'Urgell. Rei que va començar a regnar l'any 1336, als 16 anys. Ja del ben antuvi va començar a marcar, diguem, poder. És a dir, ell mateix se va coronar i es va adobar la corona. Un rei que pensava en el país complet, el país de Salses a Guardamar, i fins i tot de Fraga a Maó. És ell qui va reintegrar la corona de Mallorca a la corona catalana-aragonesa. És ell després qui va organitzar l'estat de catalans i aragonesos i va començar fent les ordinacions de la seva casa. És ell qui va vèncer la Unió, la rebel·lió nobiliària contra l'autoritat del rei. És ell el que va defensar la nostra corona, com dia ell, el nostre regne, per defensar la nostra corona, el nostre regne, i va fer la guerra de Gènova. La guerra de Gènova va començar el 1349 i no va acabar fins al 1378, però va ser una guerra per la superioritat en la Mediterrània occidental. Conseqüència d'això, l'Alguer, 1354, per el cerimoniós entra l'Alguer. Entra l'Alguer i la repobla en gent que parla com nosaltres, en gent catalana, en gent valenciana. Això és l'origen de l'Alguer catalanoparlant, allà a la Sardenya. I després també, per defendre la nostra corona i el nostre regne, la llarga guerra en Castella. Aquesta guerra de l'any que va durar del 1356 al 1369 va definir definitivament el regne, les fronteres del regne foral. Atenció, es va perdre Llumella, però es va conservar, per exemple, Capdet, cosa que avui dia no està dintre del País Valencià actual. Importantíssim, les Corts de 1362-1363 de Montsó. Ell és el que estableix
la Generalitat. Es va casar 4 vegades, i això sí, en la darrera, en la Sibila de Fortià, va ser els 10 anys finals de la vida del rei, i que van ser intensos políticament, perquè Sibila de Fortià era una senyora catalana, una senyora del país, i que se va enfrontar a l'alta noblesa. Finalment, Pere III, el rei dels símbols, perquè els símbols valencians, en definitiva, venen del rei Pere III, doncs va traspassar a la ciutat de Barcelona el 5 de gener de l'any 1387. Si aneu a Poblet, que és on és soterrat ell i la seva tercera esposa, Leonor de Sicília, que són allà, i veureu el monument que n'hi ha. Aquesta tomba reial dels reis de catalans i aragonesos va ser ideada per ell. Es queda una cosa més, una marca més del seu regnat.